Avui estem fent un programa més de la ràdio de l'Agència de Comunicació Intercultural Itacat, mitjà que treballa conjuntament amb la xarxa Barcelona Antirumors. I avui ens acompanya la Cristina González, ella és tècnica de comunicació i community manager del projecte Aporta de la CONFAB, la Confederació d'Associacions Veïnals de Catalunya. També ens acompanya la Sheila Vilar, ella és coordinadora d'aquest mateix projecte a Can Puiggener, a Sabadell. Ella és criminòloga, integradora social i màster en desenvolupament local i innovació territorial. Ha col·laborat amb el moviment veïnal i comunitari de la seva ciutat d'Alacant. I també ens acompanya la Míriam Quiran. Ella treballa com a picaporta en aquest projecte i ha treballat com a dinamitzadora en biblioteques i casals. Ella és veïna d'aquest barri i també és d'origen pakistanès. Moltíssimes gràcies a totes per ser aquí i bon dia. Hola, bon dia. Bon dia. Bé, comencem, Cristina, que ens expliquis d'on ve aquest projecte. Així que explica'ns d'on ve i quan va néixer Aporta. El projecte Aporta, com bé has dit tu, és de la Confederació d'Associacions Veïnals de Catalunya. Llavors, el projecte neix el 2016. El primer barri on es va fer una intervenció va ser a Ciutat Meridiana. Allà la intervenció va ser per reduir la pobresa energètica al barri i el seu origen és d'una idea original d'un projecte social que és molt semblant, que és de França i es diu Boisy Malin. Uns mesos abans de començar la porta a Ciutat Meridiana, la cooperativa europea IESMED SCL va entrar en contacte amb la CONFAB per mostrar-li aquest projecte que havia vist a França perquè semblava que hi havia una possibilitat de fer una rèplica aquí a Catalunya. La CONFAB i IESMED van estudiar el projecte, van contactar amb Boisy Malin i van signar un acord de col·laboració entre els tres per això mateix, per poder fer rèplica d'aquest projecte a barris catalans, adaptant-lo sempre a la realitat catalana. I va ser així com va començar. D'acord, gràcies, Cristina. I ara ens n'anem a Can Puiggener, a la Sheila, que fa poc ha començat a coordinar aquest projecte. Doncs explica'ns en què consisteix. Hola, bon dia. Doncs el projecte Aporta en Can Puiggener es basa en la convivència i el civisme. El nostre lema és habitar, conviure i viure. Ara mateix, en aquesta fase, tenim 400 vivendes i vam començar amb 8 picaportes. Els nostres picaportes, les nostres picaportes són com una petita ONU. Tenim de molts orígens, parlen moltíssimes llengües i això ens fa el treball més fàcil i també és més senzill el poder aconseguir els objectius del projecte. Hem tingut molts hàndicaps. Bé, només cal dir que el Covid ja ha sigut un gran hàndicap per tots els projectes comunitaris, tots els projectes socials, i més aquest, que és picar a les portes dels nostres veïns i de les nostres veïnes. És un contacte directe, però hem tingut la sort i hem posat totes les mesures de seguretat perquè els nostres picaportes i els nostres veïns i veïnes estiguen amb les mesures de seguretat màximes per garantir les mesures de seguretat. Tenim 400 vivendes i el que estem fent ara mateix és amb un guió, que això explicarà la Maria, que ella és la protagonista, elles són les protagonistes d'aquest projecte, i el que fem és un punt de connexió amb l'administració i amb els veïns i les veïnes. Estem treballant en un barri vulnerable, en un barri on l'administració, ninguna administració arriba al 100%, i el que fem és derribar aquesta barrera.
Com ho fem? Fem amb la comunicació, fem amb el treball comunitari, amb la confiança, retornar la confiança dels barris, dels veïns, aquesta que hem perdut i que no s'ha treballat durant molts anys. Tenim la sort de comptar a l'associació de veïns que ells, amb la seva feina, han intentat durant tots aquests anys la lluita per els serveis mínims del barri. Però és veritat que feia falta un reforç. I el que estem fent ara mateix és qüestions de convivència, de civisme, doncs el servei de mediació municipal, el servei de recollida dels mobles, per exemple, i tota aquesta informació i tots els serveis de l'Ajuntament de Sabadell estem posant al servei, mai millor dit, dels veïns i de les veïnes. Com ho fem? Això ho explicarà la Maria. Però ara mateix estem en la recta final del projecte, terminem el 31 de desembre aquesta primera fase i estem treballant des del 24 d'agost, que va ser la sortida d'aquest projecte, i al carrer estem des de mitjans de setembre, més o menys. Després els puc contar més coses del projecte, concreten més coses. Moltes gràcies, Sheila. Maria, i explica'ns com és un dia a dia d'una persona que fa aquesta feina de Picaporta. Vale. Un día con trabajo de Picaporta es como un día normal, porque es que yo estaba conversando con mis vecinos, con personas de mis barrios. Yo estoy recogiendo información para ayudarle a ellos en cosas que ellos no saben. O también nuestro trabajo es civismo y convivencia. Sí. A veces día es duro, como que hay personas que no quieren, ¿sabes? No quieren conversar, pero es normal, pero está bien. ¿Y experiencias positivas, por ejemplo, que siguen pasando? Sí, experiencias positivas es, por ejemplo, hay personas que no saben informaciones, no saben usar, no saben qué información nosotros tenemos. Por ejemplo, como sacar citas, o, por ejemplo, hay diferentes bonos diferentes descuentos o ayudas por alquiler, hipotecas, agua, luz y gas, y también con tema de COVID. Este año, todos sabes, es tema de trabajo es muy mal. Pues también nosotros ayudan ellos que, por ejemplo, de dar información que vosotros no trabajo, no, pues así tú puedes sacar tu cita para pedir tu ayuda, y esto todo también. Y con personas mayores que no saben estos servicios, por ejemplo, de basura o de medio ambiente, o hay unos números que ellos no saben. Pues esto también ayuda a ellos muchos. Pues esto, a mí me gusta esto mucho, porque yo también con conversación estoy ayudando a mis vecinos o personas de mi barrio. Cristina, tinc entès que aquest projecte ja ha rebut diferents premis. Explica'ns. Sí, la veritat és que l'any 2018 va ser un any molt bo per nosaltres, molt positiu. De fet, ens va donar impuls. Sempre l'hem tingut, l'impuls per arribar a més barris, però a vegades quan et donen, no sé, et donen un premi, doncs veus que la teva feina està donant fruits més enllà de la feina casa a casa i ajudar a veïns i veïnes. Vam rebre el 2018 el Premi La Caixa a la Innovació Social, i també aquell mateix... No, perdona, i mesos després rebíem el Premi Desafía Reci 2018-2019 Diversity Advantage, que és un premi del Consell d'Europa, i
estem encantades i ens va donar el que deia abans, més ganes encara, si no teníem prou, de continuar arribant a més barris. I quines són les perspectives de futur d'aquest projecte? Les perspectives de futur ara de moment és continuar la tasca que estem fent als 4 barris que tenim, diguem-ne, oberts, que són Can Mariner a Santa Coloma, a Rocafont de Mataró, a Can Puiggener a Sabadell i Zona Nord, Ciutat Meridiana, Torrebaró i Vallbona, i estem buscant finançament públic-privat per continuar, per fer altres fases a aquests barris i obrir altres barris, altres municipis que tinguin necessitats de qualsevol tipus, perquè les missions de Porta són molt variades i cada barri té la seva realitat i estem amb això. Per part de direcció de Porta és buscar fer difusió del projecte i buscar nous barris i noves realitats. No sé si hi ha alguna cosa més que vulgueu compartir, perquè ja hem fet l'explicació del projecte, però hi ha algun detall que vulgueu explicar? Bueno, la misión propia de Campus Gener, que es una misión nueva, que es una misión arriesgada porque se tratan temas que no es muy sencillo, gestionar. Estamos hablando de convivencia, estamos hablando de civismo en un barrio vulnerable. No estamos hablando tanto de seguridad, o sea, los problemas crónicos hace falta otro tipo de intervención, pero estamos hablando del día a día entre los vecinos y entre las vecinas. Intentar cuidar nuestro espacio público, intentar cuidar nuestras relaciones, intentar al final habitar, convivir y vivir. Y eso es un gran reto para Porta porque es muy difícil que dé datos objetivos, resultados objetivos. Pero sí que es cierto que a nivel subjetivo estamos ayudando a que los vecinos y vecinas, va a ser un trabajo duro y largo, puedan disfrutar de su barrio. Sí que es importante decir que nos ha pillado de lleno el COVID y eso ha afectado a todos los proyectos. Nosotros, como comentaba antes, hemos tenido la suerte de que hemos podido seguir saliendo a la calle y seguir teniendo un trato directo con los vecinos. Eso hace mucho. Y estamos no solo trabajando cuestiones de convivencia y de civismo, sino que por necesidad hemos introducido cuestiones importantísimas que este año hemos sufrido más que nunca, que son las cuestiones relacionadas con las ayudas al alquiler, a la hipoteca, a los recursos básicos como agua y luz, pero también cuestiones derivadas del desempleo, que si ya son problemas en barrios como Can Puiggener bastante graves, pues ahora se han agudizado. Y es importantísimo porque María, Jadilla, Mariam, Dúa, todas las picaportas que tenemos están haciendo un trabajo que para la administración es muy complicada porque no se llega a todas las casas, no se llega a todos los hogares. Y gracias a sus capacidades, gracias a sus idiomas, gracias a la empatía, gracias a la extroversión, que estamos trabajando un poquito, pero gracias a que son referentes en el barrio, están derribando las barreras de los idiomas, están derribando las barreras culturales, que queda raro decirlo, pero muchas veces personas de fuera no van a conseguir entrar en los hogares, entrar metafóricamente, no literalmente, pues estamos cuidando mucho las medidas de seguridad, pero no van a entrar, ellas están entrando, ellas están traduciendo la información del ayuntamiento y al revés, ellas están recogiendo y están recopilando información valiosísima, problemas para pagar, problemas relacionados con el desempleo, cuestión de convivencia diaria. Así que, bueno, yo llevo poco tiempo, llevo 2 semanas, pero para mí es un honor estar trabajando en este proyecto. Terminamos el 31 de diciembre en Sabadell, de momento, pero yo estoy segura que Porta y todas sus misiones van a tener una reproducción en muchos barrios que la verdad que están necesitando este tipo de intervenciones. Y bueno, por la parte personal, bueno,
ha sido un poco complicado, pero vamos a cerrar un proyecto. Hemos llegado a los 26 bloques que tenemos, hemos llegado a todos los bloques y ya las chicas, a nuestras picaportas, a nuestro equipo, paran por la calle otros bloques, otras zonas del barrio diciendo: vas a venir a mi casa, ¿por qué a mí no me haces esta pregunta? Yo quiero participar. Y eso es lo importante de este proyecto. Ya no tanto los resultados objetivos, que son muy importantes, porque al final los proyectos se basan en datos objetivos, pero la parte subjetiva, la parte de hacer comunidad, la parte de que nuestras picaportas sean referentes y que sepa la gente dónde acudir, eso es fundamental. Y para mí, bueno, es un honor estar participando en este proyecto. Moltíssimes gràcies, Sheila. Jo crec que ja ho has explicat gairebé tot. Me venía un poco arriba, pero era importante decirlo. No, era molt, molt important. Doncs moltíssimes gràcies a totes. Ja sabeu que des d'Itacat tenim aquest espai per informar potser tots aquests resultats que surtin de Porta o projectes que puguin néixer a partir de Porta. Teniu aquest espai disponible per parlar de tots aquests temes. Moltíssimes gràcies a totes tres. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies a tu. Adéu. Gràcies. Adéu. Adéu. Adéu.